El cotó és una de les plantes més abundants del món. Aquesta és una plantació d'Andalusia, l'única regió d'Espanya on es cultiva. A la resta del món hi ha molts països que en fan, als Estats Units, Egipte, Indonèsia, i ho fan a gran escala. Com que el teixit del cotó és el més estès, les plantacions han de rendir molt, amb la qual cosa s'utilitzen grans quantitats d'adobs químics i molts plaguicides. Això converteix aquestes plantacions en unes de les més contaminants. Però el cotó que l'empresa Foxfiber envia en aquesta filatura de les masies de Voltregà no té res a veure amb el convencional. És cotó orgànic, o sigui que ha crescut a base d'adobs i plaguicides naturals. L'importen directament dels Estats Units, d'Arizona. A la filatura netegen el cotó i a través d'un procés el filen, o sigui, aprimen la fibra fins a aconseguir-ne fils. Però a més de ser cotó orgànic, el que filen aquí no perjudicarà gens el medi ambient per un altre motiu. Per obtenir-ne de diferents colors no caldrà utilitzar tints artificials, perquè el cotó que els arriba, a més del blanc, ja és de color, un color obtingut amb mètodes naturals. El cotó a color té milers d'anys. La indústria modernament ho ha desestimat en favor del blanc per la seva major rendibilitat econòmica. Ara fa uns 12 anys que una biòloga nord-americana va agafar el projecte de fer rendible aquest cotó a color per la indústria. I després d'una gran tasca ha aconseguit grans plantacions d'aquest cotó a color. I ho ha fet amb creuament natural, sense utilitzar la enginyeria genètica. Eliminant el tintat s'elimina el procés més contaminant, ja que el tint porta molts elements químics altament perjudicials pel medi. De moment, Foxfiber ha aconseguit fer teixits de cotó amb games que van des dels marrons als verds i ara estan analitzant la manera d'obtenir tons com el blau barrejant els colors que ja tenen. Una peculiaritat d'aquest cotó orgànic és que el color va pujant d'intensitat a mesura que l'anem rentant, contràriament al que sol passar amb els teixits tenyits. La roba de cotó que elabora Foxfiber porta un certificat que en garanteix l'origen orgànic. Actualment confeccionen jerseis, vestits i roba interior, però pensen confeccionar més varietat de peces com tovalloles o estovalles en un futur.